El Club Deportiu Terrassa ha donat la sorpresa a la 12a jornada de la Divisió d'Honor Masculina, després de guanyar a domicili el Club Egara per 1-2. El conjunt de les Pedritges ha fet abans el passadís als ratllats per la Copa del Rei aconseguida a València. L'equip de Juan Mamás ha demostrat en el derbi les bones sensacions dels últims partits. Ha creat perill a la porteria local i només les aturades de Quico Cortés han evitat el gol visitant en els dos primers quarts. A la represa, el Club Deportiu Terrassa ha seguit portant la iniciativa i en el tercer quart, Marc Miralles ha posat per davant el seu equip amb un potent xut. Un error de Pau Quemada a la sortida d'una bola ha propiciat el 0-2 en l'últim període. Víctor Guerra cedeix a Miralles, que supera Cortés. Quemada, de penal córner, ha donat emoció als darrers minuts, però els tres punts han volat del pla del bon aire. Las buenas sensaciones que estamos teniendo las últimas semanas de poder competir a buen nivel contra el Polo, pues bueno, si somos capaces de competir contra los equipos de arriba y aparte de competir, somos capaces de sacar resultados, bueno, pues la confianza del grupo y la fe en lo que están haciendo, pues bueno, darà fruto. L'Egara cau al quart lloc, superat pel Júnior, mentre que el Club Deportiu Terrassa li treu la 6a plaça al Futbol Club Barcelona. Cinquè es manté l'Atlètic, que ha empatat a 3 al camp del Club de Campo.